La volta al món a peu, dia 123. 123 dies i crec que això és la primera vegada que em passa. Em trobo a dintre la tenda i són les 8 i 10. I està plovent. He sortit a pixar un moment, tampoc és una pluja exagerada, però plou. Ja us ho vaig dir ahir, que plouria. També us vaig dir ahir que veuríem una sortida del sol èpica i no. Això no ha passat perquè està tot ennuvolat. Pel que sembla, avui ha de ploure tot el dia i ha d'augmentar bastant la intensitat. Vull dir, el que plou ara és poc. Quan estàs dintre la tenda, no sé si s'escolta, sembla que sigui moltíssima pluja, però és el fet del soroll que fan les gotes a la tenda que doncs, ressona una mica, amplifica el soroll i sembla que estigui plovent moltíssim, però no plou tant. Bé, doncs el que faré serà esmorzar. Ahir em vaig comprar un iogurt i no me'l vaig menjar. Amb el trasbals aquest del tema de la bateria em vaig oblidar de menjar-me'l, me'l menjaré avui. I el bo d'aquesta tenda és que puc recollir-ho tot, sense haver de treure la tenda exterior. I per tant, no mullaré tot el material ni res. És una mica incòmode perquè s'ha de fer des de dins, així una mica ajupit, però està molt bé. Està molt bé. I si avui plou tant com diu que ha de ploure, potser no camino i ja està, Però bueno, esmorzo, recullo i després veiem. Estem aquí al carrer del Castell, no plou gaire. Doncs avui és dimecres, en teoria, ahir la senyal que vam veure posava que estava tancat, no? Això és bo. M'han entrat ganes de quedar-me aquí tot el dia. De mantenir la tenda aquí i ja està. Però no, perquè jo què sé, no sé. Crec que se'm veurà una mica borrós perquè hi ha aigua al sensor, però hi ha un cotxe. Hi ha un cotxe aquí a l'entrada. Passaré... No sé si hi ha ningú dintre, no ho veig. Passaré molt dissimuladament. Dissimuladament porto un trípode a la mà, saps? Sí que hi ha algú a dintre, però... Ja està, he passat i ja està. Hi havia algú a dintre, Bueno, doncs res, anem a buscar una cafeteria. Ha sortit l'home del cotxe. Ha sortit l'home del cotxe. I m'ha mirat amb una cara de pocs amics. Bueno, no sé si està gravant. En teoria està darrere meu, jo no em penso girar. M'ha mirat amb una cara de pocs amics. Doncs el poble aquest que hi ha just davant del castell, totes les cafeteries tancades, tu. Ara ve una zona com d'urbanitzacions i platja, però no sé si hi haurà massa cosa, la veritat. A veure, si plou així, encara es pot caminar, però no és gaire agradable. Bé, la cosa no ha millorat, sinó que ha empitjorat i la previsió és que ha de ploure tot el dia i a les properes hores encara augmentarà més la intensitat, que Déu-n'hi-do. Bé, tenint això en compte, tenint en compte també que fa dies que no passo per un establiment, he reservat un lloc que està a 6 quilòmetres i pico d'aquí i res, la qüestió serà caminar fins allà, pringar, o sigui, mullar-me molt, no passa res, perquè arribaré allà i ja tindré una habitació i podré estar tranquil. La meva idea és arribar avui a Caterini, que és on en teoria he de recollir el paquet, però està a 30 i pico quilòmetres i no... Zero ganes de caminar amb aquesta pluja. A veure si demà puc seguir.
No s'acaben els drames i és que el carregador que vaig comprar ahir no funciona. Aquell carregador de 7 euros del Basar l'hem connectat ara i no tira la bateria, no tira pas. Llavors, bueno, per sort l'home d'aquí té un carregador i hem connectat el seu i està carregant una mica la bateria. Vull dir que a sobre, si jo volgués caminar normal i acampar, tampoc podria perquè necessitaria bateria. En fi, per sort ja he comprat el carregador per bo, el de 100 watts, el que és que m'espera a Salònica d'aquí un parell de dies. M'espero una mica més i comença la macrassa. D'acord. Atenció, miracle, ha parat un pèl. És el moment. És el moment de sortir. Són, 6 quilòmetres i mig. Si els puc fer amb aquesta pluja, tu, perfecte. Res, ha sigut un miratge de 5-10 minuts. Ara torna a apretar. Apreta fort. Mòbil mullat, jo tot mullat, però he arribat a la ciutat. Ara he de passar el pas inferior per travessar les vies del tren i en res, en 0, ja estic a l'hotel. Són les 12 del migdia. Bon dia, bona tarda. Ja fa una bona estona que estic aquí, un parell d'hores. Estic molt content d'haver vingut a aquest hotel establiment, perquè no para de ploure, o sigui, no para. I bueno, haver sigut un dia miserable i aquí estic molt bé. Mireu quina habitació. Clar, jo he arribat a l'hotel i he començat a parlar amb el de la recepció, que tenia ganes de conèixer la meva història, i li he explicat, evidentment, que estic fent la volta amb una peu, que tinc el canal de YouTube. L'idea que havia caigut simpàtic i m'ha dit, mira, t'he donat una habitació més gran, no sé si ha sigut per això, no? I l'habitació és gegant, cosa que ja em va bé, perquè, clar, avui he de secar moltes coses. Quan em feu preguntes, a vegades, moltes van relacionades amb què faig quan vaig a un hotel, com netejo la roba i tal, doncs sé una mica avui. Clar, avui és molt important secar perquè ja estava tot molt mullat, però de normal també ho faig així, Penjo la tenda, en aquest cas està separada l'interior de l'exterior i ho seco. Tinc aquí la bomba de calor aquesta, l'aire condicionat, que està en calor, i sol assecar bastant l'ambient, llavors això fa que normalment es pugui arribar a secar tot bastant. De fet, això estava molt mullat i ja està bastant sec, i la part interior també està sec. El radiador no funciona, per tant, no us preocupeu que no es crema res. La motxilla sí que està molt empapada, però bueno. Després, habitualment, també trec el sac de dormir, encara que avui no està molt humit, però sempre està bé deixar-lo per aquí, perquè respiri i tal. Aquí una mica de roba, perquè també una mica es deshumitegi. I aquí la roba de pluja, que després l'hauré d'anar movent, perquè la part més seca és allà sota l'aire, no? Llavors hauré d'anar movent les coses d'un lloc a un altre. I bueno, ho trec tot, totes les bosses estanques les deixo obertes també, perquè a vegades s'agafen humitat per dintre, doncs les deixo obertes aquí i deixo tot una mica aquí desperdigat. Tema carregador, al final sí que funciona. El que passa és que només funciona per carregar el mòbil. Per carregar el mòbil sí que funciona, aquí tinc l'altre mòbil, està carregant, però clar, jo no ho sabia, perquè a l'arribar jo pensava que no funcionava, llavors el de l'hotel, que és un crac, m'ha deixat un altre carregador i amb aquest sí que puc carregar la bateria aquesta. Molt lent carrega, però algú va carregant. Moltes gràcies al tio aquest. Tema menjar, problema, perquè, clar, podria sortir. Per començar, estaven moltes coses tancades. El carrer que venia pujant, que on hi havia tots els comerços, estava gairebé tot tancat, només els cafès estaven oberts i tal, però igualment no vull sortir perquè em mulleria. M'ha dit que potser a la platja hi havia algun restaurant obert, però clar, és que no baixo fins a la platja ni
ni loco. A veure si per la tarda paro una mica, que en principi no, i puc anar com a mínim al supermercat o alguna cosa. D'acord, ja que avui el vídeo no té molta cosa, us ensenyaré com rento la roba, que és la pregunta que més em feu després de si em sento sol. Anem a fer-ho. D'acord, doncs jo faig servir el lavabo. Per començar és molt important separar, per una part, els mitjons, aquí hi ha 2 parells de mitjons, i la resta la roba. Perquè si les junto, doncs els mitjons fan moltíssima pudor i no vull que la roba, calçotets, tovallola s'acabin fent aquesta pudor. Llavors, primer de tot, ho agafo, fico l'aigua calenta i el mullo, els mitjons, i vaig fent apretar així, i vaig esbandint, sense ficar sabó, Com veieu, no sé si es veu, surt l'aigua bastant molt bruta, clar, perquè per la sorra i evidentment també per la suor i tot plegat que surten dels peus. Això ho faig unes quantes vegades. D'acord, un cop fet això diverses vegades, ho he fet fora càmera, doncs aquí normalment a Europa, com a mínim, totes les piques tenen això per fer una mica de pica i llavors posem sabó. Jo tinc sabó... L'he cagat. Jo tinc sabó meu, però si no, normalment als hotels sempre n'hi ha. Aquest és el típic que fa com així espuma, però si no, aquí n'hi ha de normal, potser aquest va millor. Llavors, doncs, ho dissolem aquí a l'aigua i, doncs, apretem això perquè quedi ben impregnat del sabó, potser una mica més i tot, que quedi ben impregnat del sabó, i ho deixo així, doncs no ho sé, uns 15 minuts. D'acord, traiem l'aigua i, doncs, simplement tornem a esbandir i traiem una mica el sabó. No cal treure'l tot el sabó, perquè si es queda una mica de sabó al mitjó, a la roba en general, fa que olori millor. Pels mitjons, el que faig ara és esbandir-ho bastant i després torno a fer una altra vegada el mateix procés. Ho torno a omplir, li torno a ficar sabó i torno a d'això, perquè els mitjons estan molt bruts. I un cop estan d'això, els hi trec tota l'aigua que puc amb les mans, fent així, enrotllant-los, i els seco. I el mateix procés amb la roba. Gairebé a les 5 de la tarda, segueix plovent. No para, no para. Resum, a 8,7 quilòmetres, un cafè, cap refresc de moment. He parlat amb el de l'hotel i amb un client del bar on hem pres el cafè. I de gossos res i de diners, doncs 42 euros d'aquest hotel i 3 euros del cafè. De moment, suposo que després aniré al supermercat. I 88 euros d'una compra que he fet online. He comprat el carregador bo i un altre esport. L'esport que se'm va perdre, allò de Titanic, és com una forquilla cullera, doncs m'he comprat un altre diferent però similar per 17 euros i el carregador uns 68 euros, alguna cosa així. I després l'enviament. 68 euros, per què tan car? Bueno, n'hi ha diferents tipus. Aquest és el millor, jo el tenia localitzat, però no el vaig comprar abans de sortir a la volta amb una peu perquè era una mica massa car. Llavors vaig comprar el que vaig perdre, que anava bé, però aquest és incrementalment millor i pesa una mica menys, llavors és perfecte. Llavors, he intentat comprar el que tenia perquè ja m'estava bé, però no hi era a les botigues online d'aquí a Grècia, llavors l'he comprat aquest de la marca Anker, que el recolliré el dia 3 d'abril, per tant, demà passat, per tant, al final, tot bé, a part dels diners. Ok, avui nivell de cansament molt poc, 2/10. Bona tarda, bona nit.